Senyors i senyores, el jurat ja ha triat els plats guanyadors i ha destacat l'alta qualitat de l'edició d'enguany, de tal manera que, a més dels guanyadors, que són premis segurament, hi haurà dues nominacions que també farem posar a dalt. El resultat a les 5 de la tarda. Fins llavors, No només per quan ens agrada, necessitem passar tota la temporada.